He treballat una mica amb totes les àrees en què es pot treballar havent estudiat filologia, eslava o qualsevol altra filologia. He treballat en turisme, quan treballava al Bus Turístic de Barcelona, he fet alguna traducció també, he donat classes d'espanyol a l'estranger i ara mateix treballo en l'àrea dels negocis, que és una àrea on també es pot treballar quan estudies llengües i treballo amb el negoci d'altres països. És igual quina mena d'estudis la gent tingui, i poden ser enginyers o el que sigui, demanen els idiomes. I sempre és un punt positiu i crec que sempre pot ser aquest el factor que fa decidir agafar una persona o una altra el fet que sàpiga idiomes. Treballo ara mateix amb els països nòrdics i em cuido del negoci de consum, o sigui, els ordinadors que tothom pot anar a comprar al MediaMarkt, diguem-ne, per tots els països escandinaus i bàltics. Vaig estar un any a Rússia, un any a Finlàndia i després, quan vaig acabar la carrera, vaig marxar a Polònia, on vaig estar 7 mesos treballant de professora d'espanyol, o millor dit, d'assistent de professora d'espanyol, mitjançant també un programa de la Unió Europea. Hi ha moltíssima demanda de professors d'espanyol, tant a Rússia com a Polònia. L'espanyol està super de moda i ho paguen molt bé. O sigui, en realitat els salaris que hi ha a Polònia o a Rússia no són molt alts, però els dels professors d'espanyol estan sempre per sobre de la mitjana i em demanen moltíssims. Tant a Rússia com a Polònia em van demanar que em quedés més temps. Una cosa que m'agrada i m'ha agradat perquè hem tingut classes molt personalitzades, no és una carrera molt massificada i si algú ha tingut l'oportunitat d'anar a una classe de medicina, per exemple, amb 80 alumnes, sap que la relació amb els professors és nul·la. A filologia eslava, en canvi, hi ha molta relació amb els professors, molt directa. Hem tingut molt bons professors, hem tingut molt bon nivell gramatical. Jo que soc més de la part de llengua, potser que de la de literatura, però a la part de literatura també hem tingut professors que destaquen moltíssim, traductors de reconegut prestigi, que en saben molt de literatura. Llavors ha estat un honor poder estar a les seves classes. Jo vaig fer el batxillerat científic i havia dit des dels 9 anys que faria medicina i vaig començar a fer medicina, vaig entrar a la carrera, tothom molt orgullós de mi. Al mateix temps vaig començar a l'Escola Oficial d'Idiomes a fer rus i m'agradava moltíssim, m'agradava més que la medicina, que de fet era una cosa d'aquestes des de petita que deia ai, jo seré metge, però potser no tenia aquesta devoció. I el rus, en canvi, era una passió. Llavors vaig venir a mirar algunes classes de filologia a la facultat, em van agradar i vaig decidir canviar-me. Això va ser un xoc per la meva família, que deia filosofia eslava. No sabien ni tan sols el que era una filologia, però ara mateix estan molt orgullosos sempre. Oi, la meva neta que sap parlar rus i polonès i que ha viatjat aquí i allà. Jo probablement en el moment que vaig començar a estudiar medicina era un moment gairebé per empenedir-se d'haver-se canviat a filologia, perquè la vida d'un metge se suposa que està molt millor que no pas la d'un filòleg. Però això mai no es pot saber quan un comença a estudiar com canviaran les coses. Tampoc, per exemple, en la situació actual, els arquitectes que tanta feina tenien fa uns anys ara no en tenen. I en el meu cas és una cosa que sí, puc pensar, ara mateix seria metge, però realment la situació ara que tenim no és la més favorable pels metges tampoc. I en canvi jo he tingut sort, estic treballant en una empresa multinacional, tinc una feina estable i crec que en aquest moment potser estic millor fins i tot que no pas si hagués estudiat medicina. Приглашаем всех на славянскую филологию.